Escola Desplac 2026. Educar per resistir. Fer de la pedagogia una eina de canvi. Aviam, d'experiències relacionades amb l'educació popular n'hi ha moltes, val? Nosaltres ara hem fet unes pinzellades d'algunes d'elles, però jo crec que totes elles ens fan recordar de la importància de la vocació de transformació social, que això jo crec que paga la pena no perdre-ho de vista, perquè en el moment que vivim crec que és important que hem d'educar, entre altres coses, per poder transformar-nos a nosaltres mateixos i també a nivell social. Aviam, la història és molt important perquè ens permet veure una mica el recorregut d'on venim i això permet dibuixar un fil roig que ens lliga amb altres educadors i educadores que han importat de la història. És cert que els contextos canvien, però també és cert que hi ha unes preguntes que són constants, que ens persegueixen i ens perseguiran. I aquestes preguntes ens permeten, sobretot, primer reflexionar, que és molt important, pensar sobre el que fem i per què ho fem, i després per actuar. I actuar amb una sèrie de principis, amb un ideari pedagògic concret. Com recuperar la participació? Jo crec que és important aconseguir que tothom se senti partícip del lloc on està i de la comunitat en què en forma part. Que això ja genera certes dificultats i molta feina. Un cop aconseguit això en la major part, després intentar crear els mecanismes perquè tothom tingui la possibilitat de participar. Ara estem en un moment que hi ha moltes maneres de participar, moltíssimes. Doncs jo crec que s'ha de tenir present aquesta diversitat i també ser creatiu. I després veure que la participació no queda només un participar, sinó que la participació també genera canvis. A vegades canvis superficials, a vegades canvis més profunds, però sí que té unes conseqüències i uns efectes.